dia, Pere Navarro. Bon dia. Com està? Molt bé. Vostè plegarà o no plegarà? No. Per què? Doncs perquè nosaltres estem iniciant un projecte polític a Catalunya en un moment molt difícil, molt complicat, des del punt de vista econòmic, des del punt de vista social, polític i des del punt de vista nacional, també. I aquest projecte encara no ha acabat. Aquest projecte no ha acabat, però aquest projecte s'ha de modificar. Vostè ha fet alguna reflexió respecte a si ha d'incorporar el dret a decidir, la consulta, perquè es recuperi d'alguna manera una part del vot que s'ha perdut en les dues darreres eleccions? La consulta està incorporada des de fa temps. Sí, però la Per tant, consulta... vostè em pregunta, s'ha de redefinir aquest projecte, s'ha d'adaptar? Probablement haurem de fer algun retoc, perquè jo vaig anunciar la nit mateixa de les eleccions i després a la comissió executiva vaig anunciar, escolti, jo parlaré amb molta gent, de dins i de fora del partit, perquè jo crec que tancar-nos ara no és positiu, hem de parlar també amb gent de fora del partit, a veure què opinen dels moviments socials, gent d'entitats, el món cultural, social, etc. Davant d'això hem de veure què és el que hem de canviar des del punt de vista del projecte polític, que per altra banda està fixat en el Congrés del Partit per part dels militants, per tant, jo no sóc qui ha de canviar aquest projecte a fons, però el fons està fixat, però llavors haurem de veure quins matisos hi hem d'incorporar. Vostè em pregunta pel dret a decidir. Nosaltres estem absolutament d'acord amb que els catalans puguin decidir mitjançant una consulta el seu futur polític en relació a Espanya. I això ha de quedar claríssim. Amb la llei de consultes, per exemple? Altra cosa és que a nosaltres ens agradi o que pensem que el camí que porten determinats partits, encapçalats per Convergència i Unió o per Esquerra Republicana, no ho sabem ben bé, altra cosa és que pensem que aquest camí és el que ens portarà finalment a una consulta o no. Nosaltres pensem que aquest camí no ens porta a la consulta. La llei de consultes. La llei de consultes és una llei de participació ciutadana que ha de servir per consultar els catalans i les catalanes, per exemple, sobre les retallades, sobre temes amb els quals tingui competències el govern de la Generalitat. Però no sobre la consulta del 9-N. La consulta, si és una consulta com plantegen els partits que defensen aquella pregunta famosa, si és aquesta consulta, només pot venir d'un acord i només pot venir d'una legalitat que tots assumim. Per tant, quan ahir el president Mas li deia a Anton Costas que aquesta llei de consultes hauria de ser d'alguna manera tolerada per l'Estat per poder fer la consulta, vostè no hi està d'acord. En posicions unilaterals no arribarem enlloc. Fins i tot, si hagués de ser tolerada pel govern de l'Estat, hauria d'haver-hi un acord. Per tant, estem esperant que el senyor Mas i el senyor Rajoy s'asseguin per intentar buscar aquest acord. El nostre model, ho hem dit sempre, és el model d'Escòcia, en el qual hi ha primer un diàleg, una voluntat de negociació i un acord. I finalment la gent votarà el dia 18 de setembre. No ens enquistem en aquesta qüestió. Vostè va enviar una carta a la militància l'altre dia dient: prometo canvis transcendents. Canvis transcendents, quins? Doncs són canvis en els que, evidentment, hem de renovar l'equip que està tirant endavant el partit. A la comissió executiva hi ha vacants que s'han d'omplir i que aquestes vacants s'han d'omplir amb persones que puguin aportar el seu treball, que puguin aportar la seva opinió política, que puguin aportar la força que necessita aquest nou impuls al PSC. Vostè creu que la militància interpretaria que si s'incorporés Núria Parlon com a secretària d'organització en comptes d'Esteve Terrades a l'executiva, això seria un canvi transcendent? No estem parlant encara en aquest moment de noms. Nosaltres hem de celebrar un Consell Nacional, encara no tenim la data, però durant el mes de juny, i el que primer hem de fer és parlar del projecte del partit, què és el que volem, què és el que volem impulsar, què és el que volem reforçar. I durant aquest temps, Déu-n'hi-do, hem fet una feina, jo crec que molt intensa i molt important, molt rellevant. Hem creat un model de reforma de la Constitució federal i hem fet que el PSOE l'assumeixi. Ara parlarem del PSOE, senyor Pere Navarro, però també, si hi ha tants canvis al PSOE, veurem qui ho assumeix, això. Deixi'm que li digui, però hem impulsat un tema que em sembla absolutament rellevant en la vida política catalana, que és el tema de les primàries i de les primàries obertes. Amb tots els riscos que això significa. Però ens sembla que, i estem convençuts, de que el camí dels partits polítics en general, i nosaltres hem començat donant exemple, és aquest. I hem impulsat una llei electoral catalana. Per tant, vostè creu que hi hauria d'haver... A la sessió de control al president li vaig tornar a reiterar la nostra predisposició
per fer una llei electoral que acosti els electors als elegits, que puguem escollir el diputat o la diputada de districte, que sapiguem quina cara té, que sapiguem també quina feina està fent i si ens agrada continuar-lo votant i si no ens agrada canviar-lo. Escolti'm, els resultats electorals d'aquestes europees, ara les compararem amb les del 2009 i vostè em dirà que s'han de comparar amb els del 2012, eh? Efectivament. I com que ja sé que m'ho dirà, doncs ens ho estalviem vostè Sí, anem i jo. anem al final anem de a la la qüestió. Si mirem les del 2009, vostès han perdut 350.000 vots en aquestes eleccions, si ens mirem les del 2012 n'han perdut 150.000 aproximadament. Per tant, però el que li vull fer la reflexió és la següent. Hi ha ciutats on governa el PSC, l'Hospitalet, on la seva formació ha baixat del 51 al 26, Santa Coloma de Gramenet del 55 al 29, a Sabadell del 42 al 17, Terrassa del 40 al 18, a Rubí del 44 al 19. Ja m'està comparant amb les del 2009. No, estic comparant amb les del 2009 perquè em sembla significatives aquestes baixades en aquest. Hem quedat que hi faríem el pas següent. Vostè, fem el pas següent. No, doncs ja l'explicaré la diferència que hi ha entre el 2009. Però digui'm una cosa, quan nosaltres ahir llegíem una entrevista que feien a l'alcalde de Granollers, a Josep Mayoral, al Nou, que ell és el secretari de l'organització municipal del seu partit, i deia és urgent un congrés extraordinari. També ho diu Xavier Sabater des de Tarragona. És urgent un congrés extraordinari i allò que vam votar el 2011 cal revisar aquests lideratges. Quan vostè sent aquestes veus, que amb aquesta contundència li demanen congrés extraordinari, què els hi respon Pere Navarro? No vull fer un congrés extraordinari? És que jo sento moltes veus, molt diverses, que demanen coses diverses. Si jo estigués convençut que un congrés extraordinari soluciona un problema, demà mateix faríem un congrés extraordinari. Però, com li he dit abans, aquest és un projecte molt complex, en un moment molt difícil, que hem de continuar. Però aleshores, Rubalcaba i Patxi López s'estan equivocant, dient, plego i fem un congrés. El senyor Rubalcaba, el qual jo respecto molt, i el senyor Patxi López, el qual també respecto molt, companys socialistes, probablement estan al final d'un cicle. Patxi López fa 12 anys que és secretari general del Partit Socialista d'Euskadi, ha fet tot un cicle de pujada i de baixada, i el senyor Rubalcaba és la cara visible del PSOE des de fa moltíssims anys. I això tothom ho ha dit, tothom ho continua dient, i per tant també està al final d'un cicle. Nosaltres estem començant. Nosaltres vam fer un congrés en el que el partit portava molts anys de davallada, i vam fer un congrés justament de renovació. La majoria de membres de la Comissió Executiva són persones que no estaven abans a la direcció. I molts d'ells han marxat, és a dir, i han marxat per desavinences amb el projecte actual. Alguns d'ells han marxat, efectivament. Montserrat Tura, Quim Nadal, Rocío Martínez Samper, Marc Mur... Montserrat Tura i Quim Nadal no estaven a l'executiva. Laia Bonet, ha marxat molta gent que havia estat a l'executiva del PSC, senyor Navarro. Jo vaig fer una comissió executiva, igual que vaig fer un grup parlamentari, en el que vaig voler que primés per sobre de tot la pluralitat. Que s'expressés aquesta pluralitat. I després els companys i les companyes saben si poden assumir més o menys la línia política que de manera democràtica estableix el partit. I ells han pres la seva opció, doncs, alguns de marxar a l'executiva i alguns d'expressar-se de manera diversa dins del grup parlamentari. Però l'origen de tot això és la meva voluntat de fer uns òrgans de direcció del partit plurals. I ho continuaré fent. Això vol dir que Marina Geli, Núria Ventura i Joan Ignasi Elena seran reincorporats en les mateixes condicions que estaven? Aquest serà un gest que farà Pere Navarro ara? Jo li explicaré una cosa. La Comissió de Garanties, pel que fa als temes orgànics del partit, té el seu funcionament. Això ja m'ho va dir l'últim dia que ens vam veure, però quan s'acabarà això? Deixi'm que li expliqui. Té el seu funcionament autònom. Per tant, els hi haurem de preguntar amb ells quan s'acabarà. Pel que respecta al grup parlamentari, la meva opinió, la meva voluntat és que aquests 3 diputats es vagin reincorporant en les seves tasques parlamentàries. Vol dir que ara estaven absolutament, diguem-ne, per dir-ho d'alguna manera... Bandejats. O bandejats o sense funció. No, escolti, és que un diputat pot fer moltes coses, abans parlàvem dels diputats territorials, pot fer moltes coses sense necessitat de ser portaveu a cap comissió. Però vol dir que ara els restituiran... Però vull dir que en les converses que vam tenir, que van ser anunciades públicament i gairebé retransmeses en directe, les converses que vaig tenir, una de les propostes que els vaig fer va ser justament aquesta. Escolta, parlem de com podem anar reincorporant aquestes 3 persones a les tasques parlamentàries. Fent què? Que s'expressi la pluralitat. Fent què?
que s'acceptin les normes democràtiques de les que ens hem dotat. Vol dir que no tornin a votar de manera diferenciada. Aquesta és una petició absolutament raonable. I què van respondre? És a dir, quan nosaltres estem en una societat que està regida per lleis de les que ens hem votat democràticament, un el que ha de demanar és que aquestes lleis es compleixin. I això és el que nosaltres estem treballant en aquest moment. I què li van respondre? Doncs encara estem parlant. Però és veritat que hi ha una voluntat, i crec que s'ha de reconèixer així, que es reincorporin a les seves tasques parlamentàries. I, per tant, no estem en una qüestió que sigui una responsabilitat única del primer secretari o d'una direcció. És una responsabilitat compartida de tots els sectors per tirar aquest partit endavant amb la unitat que ens demanen els ciutadans i les ciutadanes. Els votants que ens han votat, als quals, evidentment, vull agrair el seu suport aquest diumenge, i aquells que ens esperen poder votar i esperen poder veure un partit unit, perquè també és veritat que els missatges diferents distorsionen allò que volem comunicar als ciutadans. Per tant, hem de buscar la unitat del partit, la unitat d'acció i la unitat de criteri. Amb aquesta mesura de reincorporar Marina Geli, Núria Ventura, Joan Ignasi i Elena, vostè creu que n'hi haurà prou per, d'alguna manera, acontentar el sector crític i evitar la escissió que dilluns, parlant amb Montserrat Tura, va dir malauradament estem buscant unes sigles per començar un camí ja en solitari, i en aquest manifest el signen persones, entre les quals aquestes molt significades del PSC. Està intentant evitar la escissió amb aquest sol gest? El que li puc dir és que jo estic parlant amb tothom. Avui mateix em veig amb Montserrat Tura, per exemple. Estic parlant amb tothom. I què li proposarà? Estic parlant amb tothom per veure si podem compartir un espai polític. El Partit Socialista avui, igual que sempre, és un partit federalista, catalanista i d'esquerres, socialista. Tothom que se senti identificat amb aquests tres principis, no anem a desenvolupar-ho, amb aquests tres principis hi cap en el Partit Socialista. Doncs hem de veure si podem buscar l'espai suficientment ampli perquè tothom se senti identificat. Quina proposta li farà Montserrat Tura? I el primer secretari, com sempre, com ja l'he explicat en el Congrés, com sempre té aquesta voluntat. Per tant, haurem de veure també quina proposta en fa ella o les altres persones amb les que estic parlant. També he parlat amb Toni Castells? Com li deia, és una qüestió de voluntats i de responsabilitats compartides. Per tant, aquí tothom ha d'intentar aportar allò que garanteixi que el partit continuï unit. Hi ha persones que han canviat la seva ideologia, que han anat amb altres espais polítics. Escolti, és respectable. Ha passat sempre al llarg de la història, això ho hem de respectar. Això ho hem vist amb Ernest Maragall. I ho hem d'acceptar. Si el senyor Ernest Maragall és independentista, doncs ha anat a l'òrbita de la independència a Esquerra Republicana. Escolti, jo no ho comparteixo, però em sembla respectable, i sempre ha passat això històricament a Catalunya i a tot arreu. Per tant, això és respectable. Ara, les persones que comparteixen el projecte polític que ha significat i significa el Partit dels Socialistes de Catalunya, escolti'm, jo faré tots els possibles perquè aquestes persones estiguin compartint aquest projecte. Dins del PSC, amb altres espais propers que ja hem tingut els socialistes, escolti'm, tota la gent hi cap. És evident que aquesta no va ser la frase d'Antoni Balmont fa poc temps, per tant, li agraeixo que subratlli i digui al PSC tothom hi cap, quan Antoni Balmont va dir hi ha gent qui sobra. Això és una esmena. Jo ara no li interpretaré les paraules d'Antoni Balmont perquè ell es referia a altres qüestions, però en qualsevol cas van ser interpretades així, per tant, la realitat és aquesta. Antoni Balmont, després n'hem parlat, penso que va ser un article que es va llegir malament i, per tant, va tenir un mal resultat, però ell es referia a determinades actituds. Jo crec que en aquest partit hi pot haver persones que tenen actituds d'enriquiment personal, d'actituds personalistes més que defensar un col·lectiu o les idees que representem, etc. Doncs que aquestes persones han de saber si han de formar part d'un partit o no. Però no estem parlant de política aquí, estem parlant d'actituds personals. Per tot el que està dient Pere Navarro, i suposo que els oients ho estan llegint de la mateixa manera que ho estic llegint jo, hi ha en la voluntat del primer secretari del PSC una voluntat de garantir la unitat del partit i de que aquesta escissió no es produeixi. Aquest és el seu objectiu ara mateix, Pere Navarro. És la voluntat del primer secretari que ha de ser compartida per tots els sectors que estan d'acord amb la ideologia socialista. Per tant, aquest és el seu primer objectiu. Descarta totalment un congrés extraordinari abans de l'estiu?
És que un congrés ara vol dir tornar a parlar de nosaltres mateixos. Del projecte. No, Validar el projecte una altra vegada. Vostè sap que un congrés significa fer ponències, etc, parlar del projecte, és veritat, però sobretot un gran debat intern a dins del partit. I el que ens interessa ara és debatre amb la societat. Ara el que volem és debatre amb la societat, reforçar aquesta comissió executiva. Però potser s'ho han de parlar entre vostès si el projecte és el mateix que hauria de ser, no? És a dir, després de llegir els resultats electorals, de veure com evoluciona el país, revisar el projecte a través d'un congrés extraordinari pot enfortir el projecte del PSC de cara al futur, no? Abans vostè m'estava fent una comparativa, que això ho hem deixat una mica aparcat, però m'estava fent una comparativa de les eleccions. Sí. Què tenim? Una foto respecte al 2009, que és un altre cicle electoral, és evident que hi ha una davallada. Sí, però respecte al 2012, vostè ha tingut els pitjors resultats del PSC de la història. No, respecte al 2012, el nostre partit s'ha mantingut, efectivament. Són resultats bons o dolents? No. Dolents. Però, evidentment, s'ha mogut l'escenari polític a Catalunya respecte al 2012. Hi ha hagut que Esquerra ha passat per davant de Convergència, que Convergència ha tingut una caiguda molt important, el Partit Popular ha caigut d'una manera també molt important, fins i tot Ciutadans. Qui ha pujat a Catalunya? Podemos, les CUP no es presentaven i Podemos ha pujat, nosaltres ens hem quedat si fa o no fa, i Iniciativa s'ha quedat si fa o no fa una mica a l'alça. Aquesta és la fotografia. Per tant, què podem deduir d'això? Escolti, la fotografia és la mateixa. Què hem de fer ara? Hem de buscar els espais per tornar a créixer. Però no es faci trampes al solitari, senyor Navarro. A veure... No, jo no em faig mai trampes al solitari. Sí, se les està fent. No. Perquè el seu és un partit de govern. El seu és un partit que havia estat a quotes infinitament més altes que el 14%. I per tant, ara és un partit que està amb unes quotes del 14% i no del 28% o del 26%, i per tant... Ja li he dit que hem de millorar. Clar, vostè quan surt el dia després de les eleccions, aquella nit electoral, i diu Artur Mas ha perdut les eleccions quan a la seva formació respecte al 2009 ha perdut 21 punts, la gent es pregunta: ei, l'emperador ha despullat, que s'ho miri, No. Si veu les declaracions meves a la nit electoral, començo dient, han sigut uns mals resultats per nosaltres. Sí, no, les vaig escoltar, les vam escoltar en directe, hem de fer un procés afortunadament. de reflexió i hem de veure com podem millorar. Per cert, el senyor Mas té un problema, també. No, és que el problema és que el senyor Mas té un problema, però és que resulta que el senyor Mas és president d'aquest país. Sí. I està, suposo, que pilotant, a vegades sembla que no, sembla que qui pilota més és el senyor Junqueras, però està pilotant un procés que hauria de ser un procés nacional, no sabem cap a on, cap a la independència, però tampoc sabem com. Cap a la consulta. Però un procés... Amb el suport d'una part important de l'electorat, com vostè sap. En el que la suposada reactivació econòmica hauria d'arribar a tothom. Com pot ser que a Catalunya tinguem tantes i tantes persones aturades, tantes persones en una situació de pobresa i ningú parli d'ells? I el president Mas simplement preocupat sobre un tema. Per tant, és veritat que el senyor Mas té un problema, i si el president té un problema, el país té un problema. I nosaltres, escolti, absolutament reconegut. Avui què hem de dir a la gent? Hem de ser sincers, els polítics. Escolti'm, jo crec que ha sigut el primer secretari del PSC que ha fet més autocrítica de tota la història. De tota la història. Per tant, amb autocrítica ja no em guanya ningú. Ara, a part de fer autocrítica, també hem de posar en valor allò que hem fet. Com li deia abans, les primàries, el model federal, etc. I això ha començat fa molt poquet que hem començat aquest camí. No fa gaire vaig poder entrevistar a Rubalcaba abans de les eleccions, i una de les preguntes que li vaig fer, tement-me el que acabaria passant, que efectivament la realitat ens ha donat la raó i s'ha confirmat, és que ell estava defensant el model federal, i li vaig dir, però si vostè no és el candidat a les primàries del PSOE, això qui ho defensa? Perquè a Susana Díaz no l'hem sentit per res parlar de federalisme en cap moment, i quan n'ha parlat ha dit alerta que aquí no hi ha cap diferència entre unes comunitats i unes altres. Jo sí que l'he sentit. Ha dit clarament, no ha parlat mai del document de Granada fent-se el seu en el mateix sentit que se'l fa seu en aquests moments el senyor Rubalcaba. A Barcelona. Escolti'm, vostè ho ha parlat això amb ella? Permeti'm que li concreti. A Barcelona, en una conferència, la senyora Susana Díaz va dir el document de Granada, el model federal, nació de nacions, singularitat i ordinalitat, que és exactament el que diu el document de Granada. Això ho va dir la Susana Díaz amb un públic, diguem-ne, mediàtic, i un públic allà present. N'hem parlat molt. N'hem parlat molt. Vostè és favorable, com estan altres dirigents territorials del PSOE, a la candidatura de Susana Díaz com a secretària general del PSOE?
Nosaltres encara no coneixem quines candidatures hi haurà. Que jo sàpiga, la senyora Susana Díaz no ha dit si vol ser secretària general del PSOE. Ara, també li dic... L'estan empenyent, diguem, amb un carinyo. Li puc dir així. L'estan empenyent amb un carinyo, els dirigents territorials, que es fa difícil de creure que no es deixi convidar a sopar, sap què vull dir? Però, malgrat el carinyo que vostè diu, però li he de dir a la senyora Susana Díaz, evidentment, en el proper Congrés Federal tindrà un paper rellevant, tindrà un paper de protagonisme molt important. És una persona que està liderant el socialisme andalús, que ha aconseguit la unitat del socialisme andalús, i això és molt important també pel conjunt d'Espanya, per tant, té un valor molt rellevant. Ara, ha de ser o no ha de ser? Haurem de veure les candidatures que es produeixen. Ara, per mi és molt important també el projecte polític. Vostè parlava del tema federal. Per mi serà rellevant que el PSOE, després del Congrés, en el Congrés Federal, no només accepti aquest model federal, sinó que l'assumeixi amb totes les condicions. I serà rellevant, i jo lluitaré en aquest Congrés Federal, perquè el PSOE defensi que els catalans i les catalanes puguem decidir votant la nostra relació amb el conjunt d'Espanya. Això és el que jo faré en aquest Congrés Federal i haurem de veure qui dona suport en aquests plantejaments. Ho ha parlat amb Carme Chacón? Doncs encara no. I sí que ho ha parlat amb Susana Díaz, d'aquesta qüestió, del suport a la consulta. Jo he parlat amb moltes persones del PSOE. Pensi que tinc Ha parlat amb Susana Díaz? Pensi que tinc molt... Miri'm. Ara li diré. Però pensi que tinc molta feina en el PSC, sí. Que estic parlant amb molta gent, li he dit abans, i per mi aquesta és la prioritat. He parlat amb Susana Díaz i hem parlat sobre quina és la situació del PSOE en aquest moment. No hem arribat a cap conclusió. És a dir, simplement ara les converses són converses de preocupació, d'intentar garantir la unitat del PSOE, d'intentar que aquest projecte pugui ser un projecte majoritari al conjunt d'Espanya. Hem parlat d'això. Vostè farà primàries obertes per triar, proposen des del PSC fer primàries obertes també per triar el candidat a la presidència de la Generalitat a les properes parlamentàries, no entenc? Sí, sí. Això és claríssim. I en canvi, quan veu que el PSOE no sembla seguir el mateix camí, és a dir, ara sembla que Rubalcaba està acceptant que es canviïn els estatuts, que això s'adaptin les lleis per poder exercir el dret a decidir dels militants del PSOE, no? Seria això? Per poder fer aquesta tria... Decidim cada vegada que votem, decidim. Permeti'm el que cal és saber què decidim. Però és així. És a dir, es modificaran els estatuts perquè tota la militància, que són 250.000 persones, crec que ho dic bé, militants del PSOE puguin triar el secretari general i després, en el congrés posterior, validar l'executiva, el projecte, etc. Li sembla bé aquesta fórmula de Rubalcaba? De fet, el fet de que els militants puguin triar el secretari general és una idea que jo tenia per aplicar en el proper congrés del PSC, perquè hem de tenir radicalitat democràtica i cada vegada hi ha més persones que volen decidir en tot tipus de qüestions i això ho hem d'impulsar. Per tant, aquesta és una idea que jo tenia en el congrés del PSC, que jo plantejaré en el futur congrés, en el proper congrés del PSC, i per tant és la idea que també defenso pel congrés del PSOE. Eduardo Medina sobre un escop recolzat així amb el cap cot i a sota, avui aquesta fotografia segur que l'ha vist, no? No, no l'he vist. Miri, aquí. La veu. Ara sí que la veig. Medita el seu futur. Eduardo Medina pot ser un dels candidats clars amb el suport d'una part de l'aparell? Eduardo Medina pot ser un candidat. De fet, ell ha dit que s'estava pensant això, igual que Pedro Sánchez. Ell vol primàries obertes. Ell vol que votin els militants. Sí, que votin els militants. Igual que Pedro Sánchez, igual que els socialistes andalusos també ho han dit. Sí. Per tant, haurem de veure si d'aquest estat de meditació surten els candidats i les candidates, i haurem d'estar atents. Però li torno a repetir, per nosaltres serà molt important el projecte polític que defensin aquests candidats o candidates. I serà molt important que refermin el projecte federal que ha defensat sempre el PSC i que està defensant ara el PSOE. I aquesta serà una condició també per donar suport a Carme Chacón si es presenta. Carme Chacón defensa aquest projecte federal. Vostè però també jo no veig a la Carme Chacón sí. Molt interessada en presentar-se a la secretaria general del PSOE. Jo més aviat penso... La veu com a candidata? Pel que l'he escoltat i per la seva actitud, crec que la Carme Chacón el que diu és que hi haurien d'haver primàries abans que el Congrés. Aquest és un debat, escolti.
però jo la veig més interessada en presentar-se a les primàries. Ara, encara tampoc ha presentat la seva candidatura. I per tant el PSC té clar que li donaria suport com a candidata? El PSC no donarà suport a cap candidat. Els militants del PSC, com sempre, donaran suport a qui creguin individualment que han de donar suport. Jo recordo les primàries que hi va haver entre el senyor Borrell i el senyor Almunia. I els militants del PSC, majoritàriament, segurament, van donar suport al senyor Borrell, però alguns també al senyor Almunia. I no hi va haver cap consigna de partit, no li va haver tampoc en el Congrés de Sevilla i no li haurà ni en aquest Congrés proper ni a les primàries del PSOE. Pere Navarro, ningú entendria que acabéssim aquesta entrevista sense intentar aclarir i tancar definitivament l'episodi de Terrassa. Perquè l'episodi de Terrassa a vostè li ha fet mal, segur que també a l'opinió pública, etc. Vostè li va dir o no li va dir a aquella senyora a la sortida de la catedral t'has pres la pastilla, com va dir ella? En aquest episodi que jo m'agradaria tancar, perquè és que em No, sembla el tanquem avui. que la persona que ha rebut l'agressió s'hagi convertit en el sospitós. No sé tanquem-lo avui. Em sembla una cosa bastant... Però com que hi va haver una declaració davant de... Bastant curiosa. Hi va haver un insult molt fort, llavors jo vaig dir, escolta, pren-te alguna cosa per calmar-te. No la coneixia. Jo no la coneixia, aquesta senyora. I llavors es va girar, em va donar un cop de puny, etc. Però és que crec va ser un cop de puny. És que crec que això és poc rellevant pel que estàvem parlant. Fixi's, estàvem parlant d'una reforma de la Constitució, d'un model federal, del dret a decidir dels catalans, estàvem parlant de la gent que no troba feina... Però vostè ho va relacionar amb la crispació aquell dia i després va resultar que la qüestió era una bandera bruta. És una opinió. Però vostè ho sosté encara? Però algú pot negar que la societat està tensionada? Sí, però el conflicte de Can Vies és pel desallotjament, per exemple. No, però conflictes... No per la crispació política. No, però conflictes que hi ha, que emergeixen i que hem de saber analitzar per intentar que no emergeixin aquests conflictes, aquestes situacions de tensió. I els governs i els partits polítics el que hem de fer és justament el contrari. En un moment de dificultat, els responsables dels governs i els partits polítics hem de rebaixar la tensió i unir el poble, i unir la gent, per un objectiu comú, que és un objectiu de convivència, que és un objectiu de respecte a la democràcia, que és un objectiu de sortir de la crisi de manera solidària. Per això hem de lluitar. Per tant, em preocupa que hi hagi tensió, sigui la que sigui per motius nacionals, econòmics, socials, etc. I tots plegats hem de treballar perquè aquesta tensió es rebaixi. I això és el que jo penso fer. Li agraïm, per tant, propòsit d'esmena respecte a haver-ne fet un sidral, no?, d'aquesta qüestió, suposo. No, perquè jo no vaig donar-li rellevància, tampoc no li vaig donar rellevància, però vostè sap que vivim en un país on les xarxes socials de cop exploten amb una determinada qüestió i això va anar prenent... vostè aquell matí em va dir això és fruit d'aquesta situació, d'aquesta crispació política, a lo millor tots plegats, vostès també, o algú el va assessorar en aquest sentit, però ens vam equivocar, estratègia. Insisteixo, jo no li vull donar més importància a això, però sí que li dic que hi ha fenòmens que creen tensió en la societat i que crec que aquesta tensió no és bona i que nosaltres i tots els partits ens hauríem d'unir per intentar rebaixar totes les tensions que estan presents a la nostra societat i donar oportunitats a la gent, que és el que esperen dels polítics, dels partits polítics. I el diumenge a les eleccions ens van donar un avís. Per tant, hem de recollir aquest avís i hem d'esmenar i hem de ser conscients, escoltar molt bé el que ens diu el carrer i proposar solucions. Aquella denúncia la va retirar? La de la cop de puny? No, jo vaig presentar una denúncia perquè m'ho va dir el conseller. Però bueno, hem dit que passaríem un altre tema. Passem. Era per tancar-lo ja definitivament i dir ja està tancat l'episodi. Escolti'm, li agraeixo molt que hagi vingut, li agraeixo molt la franquesa. Crec que era important que anéssim revisant com estan les coses. Estarem molt pendents dels canvis que es produiran a dins del PSC i queda clar que el seu projecte és mantenir la unitat del partit en aquests moments i totes les passes estan encaminades en aquesta direcció, no? Efectivament, comparteixo el que vostè acaba de dir. Moltes gràcies, senyor Navarro. Gràcies per ser aquí aquest matí. Gràcies a vostè.